resolució de problemes és una metodologia docent que permet anticipar als estudiants els problemes que es trobaran al mercat laboral i els ajuda a desenvolupar estratègies per resoldre'ls d'una manera professional. Vaig començar a utilitzar la metodologia de resolució de problemes fa 6 anys, que és quan vaig començar a fer classes a la Pompeu, i ho vaig fer justament per això, perquè els meus estudiants poguessin anticipar-se a qualsevol problema o situació que puguin tenir després que acabin la carrera i entrin al mercat laboral. Jo utilitzo la metodologia de resolució de problemes a l'aula des de fa temps perquè em funciona molt bé i crec que els alumnes estan molt contents també. El que faig és identifico els projectes més difícils o interessants que m'entren a mi a la meva pràctica diària, perquè jo soc traductora autònoma, i a partir d'aquí modifico lleugerament els encàrrecs que m'han arribat per temes de confidencialitat i els plantejo als mateixos estudiants, en la mateixa situació en què m'he vist jo a l'hora de fer-los. I llavors els pregunto, molt bé, hi ha aquest problema, com ho faríeu vosaltres? I vaig afegint-hi dificultats. Però, no sé, i si a mig encàrrec el client canvia l'enfocament del text? I si teniu una restricció d'espai i us surt un text massa llarg? I si el programa amb què traduïm, que es diu Trados, es penja o no és compatible amb els fitxers que t'ha donat el client? No ho sé. Intento afegir diferents estratègies també que m'han servit a mi a l'hora de resoldre els problemes i diferents dificultats, a vegades també me les invento, per ajudar els nois a pensar i a dir, a veure, doncs si això em passa quan surti al mercat laboral, tinc aquestes estratègies que m'han explicat a classe per combatre i resoldre aquest problema. El meu consell és actualitzar-se constantment i tenir sempre un ull al mercat per veure què s'hi cou i llavors intentar-ho traslladar a l'aula. A mi em funciona molt bé, als estudiants els agrada pensar que estan fent proves amb situacions que experimentaran en un futur. També crec que els dona seguretat perquè és com una mica un assaig i error, és a dir, ho proven primer, si no surt bé no passa res perquè estan acompanyats. A mi també m'ajuda molt el fet de donar exemples propis, concrets i reals que m'han passat.